Bien, ahora básicamente ya pasamos al tema principal de hoy, que era el GMA. Tenemos al NEME lo conocéis, está en la Secretaría Técnica de la Metropolitana Nord, es la persona que está por dentro sacando toda la información que a veces le pedimos desde los territorios, y ha hecho una investigación con respecto al GMA, porque él me comentaba que el CRG ya lo controlaba, pero el GMA ha tenido que preguntar incluso a toda la fuente. Nos va a explicar qué significa. Y supongo que luego sí que saldrán preguntas, y aprovechar que lo tenemos aquí, que se ha informado y que domina el tema, para preguntarle cosas. Hola, bon dia. Com ja ha dit el Guillermo, soc el Nemesio Moreno, de la Secretaria Tècnica de l'ADAP, Metropolitana Nord. Em van demanar fa unes setmanes fer una presentació sobre el canvi que hi ha hagut de CRGs a GMA. Com ha dit ell, he hagut d'anar fins i tot a la font del departament que ha estat calculant això. No ha sigut fàcil trobar la informació, però intentarem explicar com estem avui dia i què és tot el que sabem. Sobretot pregunteu tots els dubtes que tingueu, i al final de la sessió intentarem aclarir el màxim que puguem. Molt bé, què són els grups de morbiditat ajustats? És un nou agrupador que s'ha creat a nivell del Departament de Salut per donar resposta a coses que els CRGs no donaven resposta. Què és el que ens passava amb els CRGs? Els CRGs el que feien, el mateix que el GMA, és agafar tota la població i fer un model agrupador de comorbiditat, de les patologies que tenen els usuaris. El que passava amb el CRG és que era una caixa tancada. Nosaltres no sabíem com li ficàvem allà les persones amb els seus diagnòstics, i després sortien d'allà, ja veureu després, que sortien 1.080 grups de CRG, però era molt difícil saber com els agrupava, com diagnosticava, com determinava si una patologia crònica era dominant o no. A partir d'aquí, amb l'experiència que tenia la persona que ho gestionava, el departament va creure oportú fer els nostres propis CRGs, i que es dirien GMA, que són els grups de morbiditat ajustats. Que l'únic que fa és crear un model agrupador amb dades pròpies, ja veureu després que això és un dels avantatges clars, classifica tota la població i crea el que seria la piràmide de la comorbiditat. I posteriorment el que fa és cada persona l'engloba en un punt d'aquesta piràmide. Un dels altres avantatges, que ho direm al final també, és que els GMAs són propietat del departament, i el cost econòmic també baixa molt de l'ús dels GMAs. Quin és l'algoritme principal que es fa servir per crear els GMAs? El que fa bàsicament és mirar per cada usuari els diagnòstics que té actius amb la seva data, i a partir d'aquí el que mira és, en el cas que sigui una dona, si està embarassada, per classificar-la en el grup 2, que ja ho veurem més endavant, si té una neoplàsia activa, que el classificarà en el grup 4, i la part més important, que és la part de la patologia crònica, que és el grup 3. Tenim el grup 3-3, que són els de 3 o més patologies cròniques, el 3-2, que és el de 2 o 3 patologies cròniques, i el grup 1, que és una patologia crònica. Quan diem 1, 2, 3 o 4, vol dir que afecta a un sistema. Un sistema, 2 sistemes, 3 sistemes, 4 o més sistemes. Entenem com a sistema cada part diferenciada del cos humà. Qui no té cap patologia crònica, ni està embarassada, ni té una neoplàsia activa, se'l mira si té un trastorn agut, una patologia aguda. En el cas que no tingui cap d'aquestes patologies, es classifica com a pacient sa. Una vegada tenim això, tenim el pacient classificat en els grans grups, que són del 0 al 4. Cadascun d'aquests grups pot tenir un nivell de complexitat de l'1 al 5. Per tenir un total de 31 grups. Això ho veurem més endavant, amb el quadre de complexitat. Pel que fa a l'arquitectura dels GMAs, el que fa és tenir la informació a nivell d'usuari. Aquí tenim totes les patologies d'un pacient determinat, i els GMAs el que fan a nivell de cap, que veurem després al final que és el que apareix a nivell de cap, el que fan és crear una etiqueta clínica amb totes les patologies que té aquell pacient, tant siguin agudes com cròniques, i crear un nivell de complexitat que va de l'1 al 5, excepte els pacients sans, que només tenen un nivell de complexitat, com es veu aquí. Aquí els 31 grups que comentava abans, aquests 31 grups d'aquí, que són
Tots aquests de 5, excepte el del pacient sa, que només té un nivell de complexitat. El que estàvem acostumats era veure els CRGs, que ja els teníem feia uns anys. I teníem molt clar que l'estat de CRG o l'estatus, com en deien també, anava de l'1 al 9 i que cada vegada era pitjor. En el cas dels GMAs ja veurem que no és exactament igual. Aquí teníem el pacient sa, teníem la malaltia aguda, la malaltia crònica menor, la malaltia crònica menor en múltiples sistemes, la malaltia crònica dominant i la dominant en 2 o en 3 o més sistemes, teníem les neoplàsies i teníem les malalties catastròfiques, que són les que implicaven més recursos del sistema. En canvi, en els GMAs, la diferenciació és una mica diferent. En aquest cas, no hi ha una gradació com hi havia aquí de l'1 al 9. De fet, un dels indicadors que es feia servir era fer la mitjana de l'estatus, només del primer dígit del CRG. En el cas actual no es pot fer. Primer perquè tenim tota la patologia crònica englobada en el GMA3, el GMA4, que és la neoplàsia activa, el GMA1, que és la malaltia aguda, i el GMA2, que és l'embaràs i part, i el GMA0, que és la població sana. Què és el que tenen de bo els grups de morbiditat ajustats? Que expliquen molt millor el que és les visites d'atenció primària, les hospitalitzacions que tenen aquells pacients, les urgències que generen hospitalàries, inclús la mortalitat. Aquí tenim un model del poder explicatiu amb el percentatge de variabilitat que explica el model. Penseu que aquí esteu veient de vegades percentatges de variabilitat explicada del 40-50%, això és molt per un model. Aquí tenim el que explicaria les visites d'atenció primària, amb l'edat i el sexe expliquem només el 25% de les visites que generen aquests usuaris. Amb el model que teníem d'edat, sexe i CRG arribàvem al 53-54%, però amb l'edat, sexe i el GMA arribem a prop del 70%. Per tant, la variabilitat que genera el nombre de visites d'atenció primària, el 70% d'aquesta variabilitat l'expliquem a partir de l'edat, el sexe i el GMA que li pertoca en aquell pacient. Quan parlem a nivell d'ingressos, hospitalització, passa més o menys el mateix, i amb els GMA arribem pràcticament fins al 60%. En el cas del CRG ens quedàvem al 50%. I el mateix, aproximadament, amb el cas de les urgències hospitalàries. Què és el que veiem quan mirem per cadascun dels grups que estan aquí baix, per cada grup de morbiditat, quina és la seva taxa d'ingressos per 100 habitants? Els GMA s'han creat amb tota la base de dades del 2013 del Departament de Salut, que té en compte tot el tema de diagnòstic, farmàcia i ingressos. Veiem que la malaltia aguda pràcticament no ingressa, només en l'últim grup de complexitat 5. El tema de l'embaràs i part, que això ja ens ho va explicar en el seu moment el David Monterde, que va crear això, que es va separar bàsicament perquè és un grup que genera molts ingressos hospitalaris. I aquí tenim clarament la gradació en el cas de que sigui malaltia crònica d'un sistema, de 2 o 3 o de 4 o més. I aquí tenim diferenciat el tema de la neoplàsia activa, tot i que no és un tema que ens afecti massa a primària perquè ràpidament passen a l'hospital. El tema que sí que volia parlar una mica més és el de crònica de 1, 2 o 3 o 4 o més. En el cas dels CRGs teníem la crònica d'un sistema només, la de 2 i la de 3 o més. El que passa que aquí de vegades vam trobar errors en la forma de classificar la patologia crònica dels CRGs, perquè la població de la que parteix és una població americana força diferent a la nostra i amb un ús tant hospitalari com de primària bastant diferent al nostre. En el cas dels GMAs, s'ha considerat més convenient classificar les cròniques d'un sistema, les de 2 o 3 sistemes i les de 4 o més. I a més aquí veiem que hi ha una gran diferenciació entre els 3 grups en el nombre de la taxa d'ingressos per cada 100 habitants. Si miréssim la mitjana de contactes d'atenció primària no es veuen tantes diferències, però sí que es poden veure a la mateixa vegada com els crònics tenen una classificació ben diferenciada entre els que tenen un sistema afectat, 2 o 3 o 4 o més. Però aquí veiem, per exemple, que la neoplàsia activa baixa una mica respecte a la de 4 o més sistemes en patologia crònica. Què és el que fan els GMAs? Els GMAs, per cadascuna de les patologies que té aquell pacient activa, li assigna una complexitat en base a la despesa de recursos que genera aquella patologia. Aquí veiem un exemple
que ens van donar en una de les presentacions que es van fer de GMA, a la qual veiem l'índex de complexitat de cadascuna de les patologies. Aquí veiem, per exemple, el mioma múltiple, que té una gran complexitat, les pneumònies, la sida, la insuficiència cardíaca, septicèmia, MPOC, com van disminuint. Per tant, a cadascuna de les patologies que té aquell pacient, per calcular la seva GMA, tindrà un índex de complexitat global en base a les patologies cròniques que té aquell pacient. Molt bé, ara com es classifiquen els GMAs, els grups de morbiditat ajustats? Tenim aquests grups. Tenim el grup de morbiditat 0, que és el pacient sa. Tenim el grup de morbiditat 1, que és la malaltia aguda. Tenim el 2 diferenciat, que en el cas dels CRGs no el tenim diferenciat, que és embaràs i part. I després tenim tot el grup de la patologia crònica. Tenim el grup 3.1, que és malaltia crònica en un sistema. Tenim el grup 3.2, que és malaltia crònica en 2 o 3 sistemes. I tenim el grup 3.3, que és la malaltia crònica en 4 o més sistemes. A banda tenim les neoplàsies actives, que estan en el grup de morbiditat 4. Com es pot veure aquí, no tenim una gradació clara en quant a la despesa de recursos sanitaris que poden generar aquests pacients. Per tant, aquí ens hem d'oblidar una mica de pensar que sempre és més greu quan més a dalt. El cas de l'embaràs i part, per exemple, genera més despesa que la malaltia aguda en determinats conceptes, per tant, i a més la patologia crònica, si agafessin només el primer dígit, que és el que es feia amb el CRG, en el cas tindríem tots els 3, quan hem vist diverses diapositives anteriors, que la taxa d'ingressos que generen és molt diferent segons tinguin 1, 2, 3 o 4 o més patologies cròniques. Aquí veiem, en aquesta taula, això ho he tret d'una mostra de les dades actuals que hi ha a CAP, amb la complexitat mínima i màxima aproximada que pot tenir cadascun dels grups de morbiditat. Aquí és perquè veieu una mica que sí que puja, però que la complexitat d'un grup 3 pot ser menor a la complexitat màxima que pot tenir un embaràs, un part o una malaltia aguda. Per tant, ens hem d'oblidar una mica de la gradació aquella que teníem tan clara amb els CRGs. I aquí veiem clarament que la complexitat augmenta molt quan tenim a partir de 2 patologies cròniques o 3. L'índex de complexitat, per tant, mesura les necessitats assistencials segons la comorbiditat a nivell individual, a partir d'una taula que assigna un índex de complexitat per cadascuna de les patologies. En els CRGs teníem aquests 9 grups clarament diferenciats i clarament ordenats. Per cadascun dels grups teníem 6 nivells de severitat i, a més, la definició total del CRG incloïa 5 dígits. El primer era aquest, era l'estat del CRG, l'últim era el nivell de severitat i els 3 del mig englobaven quines patologies hi havia allà dintre. Però era una caixa difícil i, a més, englobava amb 1.080 CRGs diferents. El que sí que està clar és que la malaltia crònica dominant englobava el 44% de la població d'atenció primària i generava el 84% de la despesa de farmàcia i, a més, generava un alt ús sanitari en hospitals i en atenció primària. Pel que fa als GMAs, que ja coneixem aquests grups, tenim 5 nivells de severitat per cadascun dels grups i cadascun dels grups, dels 31 GMAs diferents que hi ha, té 3 dígits. Aquí tindrem el dígit 0, de començament 0, sempre, el dígit 1 per malaltia aguda, el dígit 2 per embaràs i part, el dígit 3.1 per patologia crònica en un sistema, 3.2 per la patologia crònica en 2 o 3 sistemes i el 3.3 per patologia crònica en 4 o més sistemes. L'últim dígit sempre es reserva per l'índex de complexitat. I pacients amb neoplàsies actives que seran el 4. Per tant, en el cas d'una patologia crònica, un pacient que tinguéssim en 4 patologies cròniques o més, la descripció del GMA seria 3, 3 i el seu nivell de complexitat seria l'últim dígit. Per tant, d'aquesta combinació acabem traient 31 GMAs diferents. Per tant, tenim la descripció de les patologies, que ja veurem després com apareix a CAP, amb el seu índex de complexitat. Això és el que apareix actualment a CAP. A banda del llistat que ens ha comentat abans el Guillermo Hoyo, que podem treure el llistat per cadascun dels tipus de GMAs i pel seu nivell de risc, d'ingrés, etc. Aquesta és la informació que ens apareix quan obrim un pacient directament. Aquí veiem la primera xifra del GMA, que és cadascun d'aquests grups, però si volem veure
quin d'aquests grups específics té aquell pacient, hem d'anar a posar-nos a sobre de la piràmide, que tot i que es veu molt petita, aquest punt d'aquí és el que té el pacient en aquest moment. Si ens posem aquí sobre, tot i que costa una miqueta, s'obrirà aquest quadre groc a sota. En aquest quadre groc veiem diverses coses. Veiem el total de la GMA amb 3 dígits amb la seva descripció. En aquest cas de pacient tenim un GMA 332 i posa pacient amb patologia crònica en 4 o més sistemes, amb un nivell de complexitat 2. Recordeu el nivell de complexitat que parlàvem, que és aquest d'aquí, que veiem que el màxim és al voltant de 32-33 i pot ser pràcticament de 0 en el cas del pacient sa. Aquí veiem que totes les dades actuals de CAP estan calculades a nivell de març de 2015. Aquí veiem un llistat de les patologies cròniques que té aquell pacient, que és el que se'n diu l'etiqueta clínica. En el cas d'aquest pacient veiem diabetis, anèmia, glaucoma, esquizofrènia i altres patologies cròniques. A nivell d'aquí veiem el nombre d'ingressos hospitalaris urgents que ha tingut els darrers 12 mesos. Aquestes dades estan actualitzades a desembre del 2014. I sota just veiem la probabilitat de reingrés que ens dona el model per a aquest pacient, que en aquest cas és d'un 9,6. Aquestes dades s'han calculat, com hem dit abans, amb totes les dades del Servei Català de la Salut. Estem parlant de 7 milions i mig de persones, amb tota la seva farmàcia, amb tots els seus diagnòstics, els seus ingressos i les seves urgències hospitalàries. Per tant, passem d'un sistema, que és els CRGs, cap a un altre sistema, que són els GMAs, un sistema clarament ordinal, amb 9 grups, per un sistema molt millor ordenat, diferenciat amb l'embaràs i part i que ens dona molta més profunditat en el que és la patologia crònica i que diferencia millor les neoplàsies actives de les passives, també, que era un dels dèficits que tenien els CRGs. I ja per acabar, abans que feu les preguntes, una mica dir quins són els avantatges que tenen els GMAs respecte als CRGs. Primer, com deia abans, estan creats amb dades pròpies de tot Catalunya, de 7 milions i mig de persones, de diagnòstics, contactes assistencials tant d'atenció primària com hospitalaris i tota la farmàcia activa d'aquests pacients. Han sigut validats al nostre entorn també, s'ha comprovat que són millors que els CRGs, tenen un millor poder explicatiu que els CRGs, són flexibles i adaptables perquè d'aquí a uns anys, si veiem que hi ha canvis a la comorbiditat o que algun dels grups no funciona bé, es poden canviar els grups de GMA perquè està fet a casa nostra. Ens dona un índex de complexitat individual per cada individu. Es poden desenvolupar models predictius per cadascun dels conceptes que hem vist abans, per hospitalització, per urgències, per ús d'atenció primària, etc. Suposen un estalvi econòmic important, donat que a l'empresa privada que gestionava els CRGs em sembla que era al voltant d'uns 200.000 euros anuals que es pagaven. En canvi, aquest model fet a Catalunya estalvia aquests diners i, a més, a banda de la implantació 2015 que s'està fent a tot Catalunya, segurament hi haurà una implantació nacional a tot Espanya el 2016 i amb un ingrés extra que suposarà de part del Ministeri per l'expansió dels GMAs a tot Espanya. Jo crec que amb això més o menys he explicat tot el que sabem actualment de GMAs. Segurament encara hi ha dubtes. També hem comprovat mirant una cosa, que és que de vegades, suposo que serà una de les preguntes que sortirà, que el GMA que surt aquí de vegades no coincideix amb el que surt en el requadre groc. Suposo que encara estan fent proves i han d'acabar de polir que surti tot bé, perquè hem vist algun cas de pacient que posava aquí GMA1 i després aquí era un 3-1, però la majoria dels pacients hem de confiar que surtin bé i que sortiran bé en els propers mesos. Això ho teniu disponible fa aproximadament un parell de setmanes i, com ha explicat el Guillermo, a partir d'aquesta setmana teniu disponibles els llistats per poder baixar els pacients del vostre cupo. I a partir d'ara, sobre el torn de preguntes...